No, no. Què? Em van quedar el pal, saps? Ah, carga-li xiringasso ja. Sí, espera't, home, pobre nano, tio, se li ha de dormir una mica, no, o què? No, home, si li passes allò i després alcohol, ho treus. Sí, bueno, esclar, tio, però no pot pinxar aquí amb la lidocaïna, no? Clar, Ah, sí? no? No tiro, ni si la guardo cap a dins, què? Tot dormit. Tot dormit, no? Mitja cara paralitzada sortirà d'aquí. A veure. Hòstia. Aviso, quan punxis. Home, no, tu tranquil. Això no farà res, tio. Aquestes xeringues no fan res, tio. Són d'insulina. Començarem per baix. Ho notes o no? Eh? Sí. Ja la tens a dins. Estira a poc a poc. Uah, tio, aquí... Ara. Fa mal o què? No, ara no. Ja l'havies entrat força endins, no, però? No gaire. Ah, tio, això... La bossa de sang, tio, està... força endins, eh? Un merder aquí. Flipes. No riguis, tio. Tu, si pujo aquí potser ens esquitxarem tots, eh? Ara està molt botit, això, eh? Punxa, punxa. Tu, t'ha molat el primer piercing que no ha fet mal o no? Bueno, ha sortit alguna? Molt poc. Això s'ha de punxar més. Hòstia, és que està molt botit, això, eh? Amb cara de por que no surti tot disparat. No, va, tu vas, estigueu quiets, va, feu. Ah! Tu No, punxa. Va, tu, estigues quiet, eh? Ja estic quiet. Oh! Ja està, Ferran, ja està. Oh! Ja està, tranquil. Fa mal? No. Estàs traient? T'han planat una xeringassa plena. Buah! Espera. Veus? Aquí tenim la primera xeringuilla. S'has inflat o no? Ja veus. I tant, tio. Sí, no? I tant. Ja se't veu la marca Se't veu aquesta al la voltant. Bueno. Però aquí n'hi ha almenys 3 més. Sangre pura i dura, eh? Doctor Carlitos, unes paraules? Va, tu anem per feina, que si no... Xeringa nova, no? Xeringa nova? Per què? Tio, aquell ho fa tot el rato, tot teu, tio. Tranquil, home. Passa Això per és res. superficial, home, això no... Tu, Isaac, necessito que algun potingue, tio. Cardo allà a la bessura i després llença la bossa. tio! Tio, És restes orgànics, tio. però després ho llences. Bueno, T'ha dormit o no? No, encara no. Home, s'ha desinflat fort ja, eh? Sí, no? Déu-n'hi-do. anem per la segona. Aguanta. Tu que no estàs res? No. Mare que et M'han pagui. pillat bossa aquí, tio. És que esclar, això s'ha d'anar pillant la... Cuidado. No et moguis. Ha d'entrar més endins. Oh. Car de mal o què? Sí, tio. Sí? Sí. Estigues quiet. No és una carnisseria, No, tio, que això és una punxada, tio, no veus l'agulla, això és res, tio, això és piercings, tio. Sí, home, el piercings d'agulla és plame gruixuda.
Per això et dic, tio, que això res, tio, això. Passa que, esclar, això deu quedar mal, tio. Deu de quedar mal, això, tio. Guardarem aquí un forat. No sé si quedar la recta, tio. Aquell tio la feia... Bueno, no sé. Feia amunt? O fer-ho recte. Ah! Aquí... Ara tens... Tu paper, ja. Fa mal, ara? Ara no. El tens tu allà, el tens tu allà. Uah! Tranquil·la. Em poso una mica d'alcohol aquí. Vale. Que va, aquí no hi ha sang, tio. Me cago en la puta. Amb el que al costat. Ah, És que no ara si treus sí que trauràs. No, és que noto el cartílag, tio. Uah! S'han de trobar les bosses de sang, tio. Espera, així em descansa un rato. Sí. És que notava el cartílag com si et fessis un piercing, saps què vull dir, no? Clar. Anava notant. Vull saber entès, tio, la sang, saps què vull dir o no? Que això, tio... Per darrere. Ja? No, per darrere no. Fa mal aquí? Ja! Fa mal o no? Sí. Hòstia, tio, però si crides tant, tio, fa cosa, tio. No, tu punxa, tio. Tu, mossega algú. Espera. Va. On te punxes ara, per darrere? No, a dalt, tio, estava punxant. Cuidado, que ja tens sang, tio, cuidado. No toquis, tio. Tu sí que queda gaire res, ja, tio. Hòstia, Hosti, sant, tio. se t'ha tret una mica lo gros. Fa molt de mal si et toco? Sí, si em toques així replegant, sí, tio. Però per què? Tio, no, però abans també em feia. Hòstia puta, tio. Punxa allà mateix on t'ha sortit abans. Que no... Nada. Va, tio. No en surt, Ja em deixem mirar el mirar. Aquesta sí que entra... Aquesta sí que sortirà. Ara sí, tranquil. Està... Ah, no. Que va, tio. Tu ferro, tio, me cago en Déu. Saps què passa?